Hola, Ricardo. Hola. Penjo i torno a trucar. Vale, vull. Soc la Jessica Albiach. Hosti, quin honor. Ai, bueno, estem fent això de les trucades. Hola, com estàs? No sé si parlar-te com una col·lega o... Sí, claro. Una mica per també saber com esteu veient la situació. Bueno, ha sido desastroso. Estamos esperando la cuarta ola, que es la de salud mental, ¿no? A nivel social yo esperaba Sí. muchísimo más de que ahora. A tu et veig molt potent per reivindicar, Vull dir, perquè estem parlant de o seguim amb el mateix desgavell que tenim ara o aconseguim veritablement un govern que canviï, que transforme les polítiques. Llevamos 10 años de recortes. Es que llevamos 10 años. I ho estàs fent molt bé, però és tan difícil que pot passar qualsevol cosa. Sobretot molts ànims i cap endavant, ¿vale? Gràcies per atendre'm, gràcies per interrompre la reunió de l'AMPA. Gràcies a tu.